La meva defensa és de la Concòrdia. És un paratge natural on es trobem una quantitat d'arquitectura rural com són les masies, com són les bodegues, com són els xups. Per això jo demane el voto per la Concòrdia. La meva meravella de Llíria és el castell de Bernabé i el paratge natural de la Concòrdia. Soc una entusiasta del paratge natural de la Concòrdia. Aquest espai natural i el seu enclau en el casteller de Bernabé és indiscutiblement la meva meravella. La colla pastrana de la Unió recolza el paratge de la Concòrdia com a meravella lliriana. El recomanar que voteu a esta meravella que és la Concòrdia és perquè avui en dia se poden treure rendiments extraordinaris. Tots aquells aficionats a la bicicleta, a la mountain bike, a les caminates per la muntanya o inclús a la cacera, que és el principal en el nostre poble de Llíria referent a la Concòrdia, les podeu practicar així en el terme de Llíria i sobretot en esta meravella que és la Concòrdia. La familia del Horno Santa Ana, Artesanos del Pan y Dulces Lirianos Artesanos apoyamos la candidatura del paraje de la Concòrdia, Casteller de Bernabé. La Societat de Caçadors La Concòrdia enguany celebrem el nostre centenari. Nosaltres proposem la Concòrdia com a meravella de Llíria. La Concòrdia és aquest espai natural on tots els caçadors de Llíria hem disfrutat de la nostra afició. El nostre compromís en la Concòrdia és respectar-la i mantenir-la. Des que la meva família recorda, els meus avantpassats són llirians. Per tant, el meu recolzament va cap al Castellet de Bernabé, l'origen de la nostra història.